Venir de Montalbà, al costat de Toulouse, e m'interessa la qüestió de la música tradicional. Primer, quan era jove, estava al Conservatori Occità de Toulouse i un dia el Conservatori de Perpinyà m'invita a preparar un departament de música tradicional a Perpinyà. Per io, los gitanos tocan el flamenco e parlen espanyol. En parlant amb ells, parlen català i toquen rumba. És un català amb força termes en occità. Aquella rumba ven de Cuba i de Puerto Rico. Toquen tutis rumbas. En català, me la canten en espanyol. Aquest, si no m'engani, és aquest home el Jeromo. Jeromo. Aquest home el Jeromo. Hi ha un munt de temps, això. Me fa ple de veure coses així. Fa souvenirs. I souvenirs així ara n'hi ha pas més, perquè hi són pas més, pobrets. Això ho feien quan hi havia un casament. Ah, sí? Ah, sí, quan hi havia un casament, ho feien això. Ficaven guitarres i les dones ballaven, els homes cantaven. Ara ho fan pas més, això és perdut. Ara lloguen sales i lloguen musicians. Guaita, quan anaven vestides abans les dones, Sí, sí. Anaven molt ben vestides abans les Ben dones. vestides, Doncs hi ha el simple per mi. El primer és aquest. Després n'hi ha plusieurs, n'hi ha aquest també. Després hi ha igual que aquest. El que hi ha que aquest és igual que aquest. Quan canvia hi ha la bassa, el que sigui aquest hi ha per la bassa aquest. Aquest és el Manitas de Plata. Sí. Ell era de Montpeller, tocava la guitarra a fora, als carrers a la nit, amb a foc, i com nosaltres hi anàvem sovint a Montpeller, el meu pare escoltava i va aprendre a sonar amb ell i cantar.